No entenc per què m'he de quedar sola. Em sap greu, però l'empresa em demana quedar-me aquí a Barcelona uns dies. Uns dies? Com que uns dies? Doncs sí, es veu que ha sortit un projecte així d'última hora i ens han demanat a tots quedar-nos durant el cap de setmana. Però diumenge tornaré. Fem una cosa, diumenge al vespre, quan acabi, em passaré per la Tecla Tele i compraré dos pizzas d'aquelles que ens agraden. Et sembla bé? Amb això no em puc queixar. El que pots fer és aprofitar per mirar totes aquelles pel·lis que mai mirem junts. A més, així no et podré tallar la pel·lícula, així que la podràs veure tota sencera. I què creus que estic fent ara? M'acabo de sentar per poder mirar Scream. Scream? En un divendres 13? No et fa por? Què va? Aquests personatges només fan el que no toca. Ja sigui cridar, agafar el telèfon, fugir... Si a mi em truqués un assassí a mig de la nit, no l'agafaria. Ja. Bé, t'he de deixar. Truco demà, suposo, vale? Vale, cuida't. No l'agafis, no l'agafis! I l'ha agafat? No m'ho crec. Hola? Hola? Hola, sóc jo, altra vegada. Roger, m'has espantat. Per què no em truques pel mòbil? Ho he fet, però no em contestaves. He suposat que se t'hauria acabat la bateria o que no tenies connexió. Bueno, et trucava per recordar-te que em reguessis les plantes. Quan les he de regar? Una al matí i una altra al vespre, i amb això ja hauria suficient. Les plantes de davant, les de darrere i les del balcó han estat regades.
Tot estàs regat. Perfecte. Se sento ser pesat amb les plantes, però és que em preocupa bastant. Ara, quan pengi, podràs aprofitar per passar-te el dia estudiant i preparar aquell examen. És que no em ve de gust passar-me el dia estudiant. Ja. A més, a sobre d'estudiar socials. Roger? Què ha estat allò? Hola? Connexió de poble. Ja són les dues? Me vaig a dinar. Roger? Roger, és una broma? Qui és? Sigui qui sigui, no fa gràcia. No havia obert la porta. Sopra il muro. Non scopparci.
strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love before the night was through? Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting.